La Sònia Pujol és professora de Tuya, especialitzada en ungles i nail art. I li hem demanat que ens expliqui els passos a seguir per fer un nail art de temàtica vintage, un estil que invadeix bona part de la moda actual. A punt? Després d'aplicar una base amb esmalt verd turquesa i esperar que estigui ben sec, ha començat el dibuix d'unes flors vintage amb vista superior. Per fer-les, utilitza pintura acrílica blanca, un producte que ens ha dit es treballa amb aigua. El pinzell que està utilitzant és un número 0, però ens ha explicat que en aquest cas podríem fer servir perfectament un pinzell d'aplicar eyeliner. Ha canviat de color per fer les fulles i fa servir un verd més fort que la base per tal de contrastar. I afegeix uns puntets de color rosa lilós amb un dotting tool. Un equivalent per si no teniu aquesta eina professional a casa. Podria ser un escuradents, un pal de taronger o un llapis amb la punta molt fina. Un cop tenim el dibuix acabat que volíem, i apliquem una base d'esmalt transparent. Recordeu que heu d'esperar que s'assequi cada color abans de posar la següent capa. La Sònia ens ha fet pas a pas l'ungla que era més complicada, però en aquest treball ha intercalat dos dissenys més senzills de fer. Ungles amb puntets i ungles amb ratlles. Els dos estampats amb els mateixos colors que les flors, per mantenir l'harmonia del conjunt. A nosaltres ens ha encantat el resultat final. T'hi atreveixes?